A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. La reformada Biblioteca Comarcal Sebastià Joan Arbó d'Amposta serà més moderna, accessible i amb un entorn obert a la ciutadania. Així ho ha explicat l'Ajuntament d'Amposta, que aquest dilluns ha fet una visita a les obres que van començar ara fa un any. Es preveu que la remodelació estigui enllestida a l'estiu. Durant molts anys ha donat el seu servei, però calia modernitzar-la, sobretot pel que feia a instal·lacions, accessibilitat, a la millora també de l'entorn i sobretot a donar-li una mica més de coherència a totes les sales després de que la biblioteca s'havia anat convertint o anat sent, no?, per la pròpia dinàmica i voluntat de la gent que hi treballa, no?, i de tota la feina que s'ha fet des del Departament de Cultura, s'havia convertit en un espai on passaven moltes coses i el que volíem també, doncs, és donar una mica més de sentit a tot. Aquesta reforma integral contempla un espai juvenil i una sala polivalent a la primera planta, així com l'adequació d'una zona verda a l'exterior. La primera planta acollirà la zona infantil, que serà més gran. La planta superior serà la zona d'adults, que incorporarà una sala de col·lecció local. Amb aquesta actuació, les tres plantes estaran aïllades acústicament, fet que permetrà ampliar l'oferta cultural. Les plantes queden totalment aïllades, una de cada planta, la primera de la segona i de la planta baixa. Per tant, això te permet que la gent que, per exemple, estigui dalt, que és potser la sala d'adults o la sala que també molts d'alumnes també anaven, o molts de joves també anaven a lo millor a estudiar, estava comunicada en la primera planta. En aquests moments hi haurà un tancament de la primera a la segona, per tant, permetrà que la gent que estigui dalt estiguin també aïllats acústicament de la primera planta i de la primera a la planta baixa. És un aïllament total de totes les tres plantes. L'obra té un cost d'€1.200.000 i està finançada pel Departament de Cultura, els fons Next Generation i l'Ajuntament d'Amposta. Mentre durin les obres, el servei de biblioteca està situat a l'oficina de turisme.